Sabíeu que relacionat amb la digestió i el restrenyiment? Doncs mireu, si feu exercici cardiovascular, feu abdominals i a més feu moviments de malucs, això pot ajudar a que el restrenyiment millori. Què us sembla? Fem algun exercici d'aquests? Doncs som-hi. Ara farem abdominals. Què farem? Doncs simplement contraurem i relaxarem la nostra zona abdominal. D'aquesta manera, els nostres intestins es mouran i això ajudarà al nostre trànsit. A més, ho farem molt lentament i ens acompanyarà la nostra respiració. Sí? Només 10 repeticions. Us animeu? Doncs som-hi. Ens anirem al terra, col·locarem els peus ben recolzats a terra, anem avall, les mans en creu, els palmells de les mans mirant cap al sostre, perquè si ho posem de l'altra manera, a vegades el que fem és fer força i no relaxem la musculatura. Què farem ara? Aixecarem les cames i farem un angle amb les cames de 90 graus. Traurem aire i baixarem aquestes cames i quan agafem l'aire, pujarem. En el moment que agafem l'aire, el que intentarem és que l'abdominal vagi cap a dintre. I quan baixem, la relaxarem. Sí? 10 vegades. Preparats? Doncs som-hi. Anem lentament, agafo aire i l'expulsem. Molt bé, relaxeu tota la musculatura de l'esquena. Recordeu que l'abdominal es va movent, sí? Ara entra cap dintre, perfecte, i ara es relaxa. Molt bé. Podeu tocar amb les dues plantes del peu a terra i si voleu més dificultat, el que podeu fer és que només toquin els talons. Vosaltres trieu. Baixem. Perfecte. Ens en queden 3. Molt bé. Relaxeu. Tota la musculatura de l'esquena. La mirada endavant. Només treballa l'abdominal. I anem per l'última. Baixem. Agafem aire. L'expulsem. I ara, per relaxar-nos, primer una cama, després l'altra, així. Anem traient tensió de l'esquena. I molt bé. Una sèrie de 3. Amb els exercicis que hem fet, segurament millorareu la digestió i el restrenyiment. De totes maneres, si veieu que el restrenyiment no millora, us heu de posar en mans d'especialistes. I recordeu, activa't, menja saludable i descansa. Thank you.